Anna Cortada preparava aquest divendres l'exposició que des d'aquest dissabte omplirà el casal Sant Jordi d'Aiguafreda, una mostra de quadres i peces de roba que des de fa anys dissenya aquesta jove aiguafredenca amb residència a Londres, després d'haver voltat per països com Alemanya, Regne Unit o Nova Zelanda, ara aterra per primera vegada al seu poble amb una exposició. Es podran veure peces de les primeres col·leccions que m'han quedat així, que no he vengut i tal, fins a lo més nou que he fet. Llavors també es podran, amb el tema dels quadres, es podran veure tant els primers quadres que vaig fer com els últims quadres que he anat fent. Llavors es pot veure com el procés creatiu i l'evolució del traç i de la tècnica. Els colors vibrants i les formes abstractes són el segell distintiu de les obres d'aquest artista multidisciplinar, que converteix allò que pinta els quadres en peces de roba d'estampats únics, una proposta que cada vegada atrau les mirades de més públic. Després d'uns mesos de treball a l'estudi, Cortada encara ara una etapa que la portarà a exposar a diverses sales del Regne Unit. Bueno, ara portava uns mesos més tranquil·lets, bueno, portava aquest mes de febrer una mica més tranquil·la i més de treballar, no? D'estar més en el taller, i ara em tornen a sortir bueno, exposicions i llocs també. Estic intentant a veure si puc vendre a diverses botigues d'allà a Anglaterra, botigues així com més independents, el tema de la roba i els mocadors. L'exposició s'inaugurarà aquest dissabte a les 6 de la tarda al Casal Sant Jordi d'Aiguafreda.